155 és sinònim, i almenys així segurament hauria d'aparèixer ja a la Viquipèdia, és sinònim d'error. El major error que s'ha pogut fer en política durant l'època democràtica. Error. Però no només això, és també un inequívoc senyal de covardia política. I permeteu-me que comenci amb aquesta contundència. Però és que no se m'acut una manera més suau de definir-ho. Perquè quan davant d'una discrepància política, en lloc de legítimament voler guanyar a les urnes, fent política, els adversaris, el que es fa és buscar la desaparició de l'adversari, òbviament, almenys des del meu punt de vista, almenys des dels meus paràmetres democràtics, això es pot dir de moltes maneres, però en cap cas se'n pot dir democràcia.